pressa que m'adelanta a mi mateix. I la pols de terra que alce mentre dins dels ulls ara el veig rovellat. No tinc res que veure ací, el meu cap sent el perill. Són contactes amb ell dins de laberint. El món ara es torna absurd, potser sempre fos així i ara la consciència mor. Jo em faig més i més petit, l'ombra m'enamora i m'amaga l'abissal. Jo pensava que era un far, somiàvem deixar el mar, llum que trenca la foscor, augmenta la pressió. El mar està en el sud. Ja ho he reconegut, sóc jo que està perdut. De vegades em conforta trobar-me eixa pedra estranya que em recorda que ja ha estat ací. Ella em guia pel camí ansiat